Cap de setmana de passes endavant pel que fa als castells de la gamma alta de 8 per part de les principals colles del Camp de Tarragona. És el cas de les Joves de Valls, que va estrenar el seu ventall de castells de 8 i mig a la Diada Ramon Barrufet a la capital de l'Alt Camp. Ho va fer a la segona ronda amb un primer 2 de 8 en forra del curs treballat, però que els de Francesc Ramon van poder descarregar. El van acompanyar dels dos castells bàsics de 8 i del segon pilar de 6 vermell de la temporada. Al seu costat, els nois de la Torre van sumar un nou castell de 7 pisos a la seva temporada, en una diada en què van rebaixar les expectatives de les anteriors actuacions. Els torrencs mantenien el 3 de 7, el seu millor castell. L'actuació la van completar els castellers de la Sagrada Família, que van assolir castells de la gamma alta de 7. La millor actuació del cap de setmana prou va tenir lloc dissabte a la plaça del Pallol del Reus. Allí la Jove de Tarragona va fer no una, sinó dues passes endavant en la seva temporada. Els del Cos del Bou van estrenar els castells de 8 i mig per partida doble. Després de completar el 3 de 8, a la segona ronda van atacar un 5 de 8 que va presentar molt bones mides. Un cop completada la catedral, la segona estrena del dia va ser el 4 de 8 amb l'agulla, que van descarregar amb suficiència. Van tancar l'actuació amb el quart espadat de 6 del curs. Al seu costat, la Colla Vella va continuar consolidant els castells de la gamma alta de 8 que han d'optar a pujar un pis més en forma de gamma extra per Sant Joan. Així, i un cop descartat el castell de 9 pisos, els Rosats van obrir plaça amb el tercer 5 de 8 del curs. A la segona ronda van optar pel 2 de 8 en forra i van tancar l'actuació amb el 4 de 8 amb el pilar i el pilar de 6, dos castells, que van presentar canvis destacats a l'espadat de 6, sobretot en el segon pis. L'actuació la van completar els anfitrions, uns xiquets de Reus que van tenir en el 4 de 8 el seu millor castell.